Hola, què tal? Benvinguts a Li Bona Lletra, l'espai d'entrevistes que us acompanya setmanalment durant aquesta temporada que acabem avui, des de l'octubre passat, i que lluny queda això. Us hem portat cada setmana tres converses entorn de l'actualitat. Converses tranquil·les, de les que deixen temps per parlar. I arribem avui al final amb tres convidats ben interessants. El primer és David Madí, persona influent en la política d'aquest país, des de dins i des de fora del govern, coneixedor excel·lent del que passa a Catalunya i del que ha passat, sobretot, durant aquests anys convulsos del procés. Ho ha explicat ara en un llibre molt interessant que es diu Mereixer la victòria. Seguirem parlant amb la Neus Rossell. La coneixem per la seva vessant més mediàtica i de projecció a les xarxes, però ella és, sobretot, mestra. I com a mestra, però sense perdre el to d'humor, ha escrit el llibre Tres mesos de vacances, una aproximació al món educatiu més enllà dels tòpics, molt adequada per un dia com avui, en què les aules ja són buides. Buides d'alumnes, que no de mestres. I tancarem el nostre programa d'avui parlant amb Xavier Ginesta, professor universitari i periodista, i amb ell parlarem, més que de l'actualitat viscuda, de la que ens queda aquest estiu, de quines carpetes queden pendents en política, però també en esports, que és l'àmbit d'expertesa del nostre convidat. Com hem fet tot el curs i com esperem tornar a fer a principis de tardor, tot això ho farem a poc i amb bona lletra. Ja fa anys que David Madí Cendrós va deixar la primera línia de la vida política, però això no vol dir que no hagi viscut des de dins alguns dels moments més rellevants del procés. Ara s'explica per primera vegada en un llibre, Mereixer la victòria, de lectura obligada per qui vulgui entendre què ha passat al país en els darrers anys i per què. David Madí, net de l'empresari Joan Baptista Cendrós, va ocupar diversos càrrecs en l'administració catalana, va ser persona de la màxima confiança d'Artur Mas. Al deixar la política va dedicar-se a l'activitat privada, empresarial i de consultoria, però se'l considera encara una de les persones influents en aquest país. David Madí, gràcies per estar aquí, benvingut a Li Bona Lletra. Moltes gràcies a vosaltres. A veure, diem això d'influent, perquè és aquesta etiqueta que se li penja. No sé si, en fi, això de que en David Madí sap tot el que passa al país, de què es té en compte la seva opinió, a vegades li pesa una mica. O no està una mica tip d'això de l'etiqueta del David Madí influent? Més aviat em sol portar disgustos més que alegries, no? Però miri, això, jo sempre, quan m'ho diuen, sempre ho explico, això és una qualitat, la influència, que te l'atorguen els altres, que no te l'atorgues tu, te l'atorguen els altres, m'entens? Per tant, diguéssim, cadascú doncs, que ho vegi com vulgui. A veure, en un llibre anterior, que es deia Democràcia a sang freda, sortia vostè a la coberta així, amb una caricatura així, amb un punt d'humor, com el general Patton. Ara hi trobem, no vostè, però hi trobem el Winston Churchill, a la portada, personatge que vostè admira, i que ens assenyala amb el dit. És com si d'entrada ja ens convidés a pensar vostè què ha fet per mereixer la victòria? De fet, aquesta és una portada que crec que té bastant èxit, no? Que crida bastant l'atenció i té tota una explicació. Jo, efectivament, sóc un gran admirador de la figura de Churchill. Crec que és un dels personatges més importants del segle XX. I un personatge amb un pes intel·lectual, polític i de vida on difícilment en trobarem un altre en el segle XX de les seves característiques. No? Però aquesta portada té una raó de ser. Aquesta és una versió moderna, tonejada, modernitzada, del que va ser un cartell real que es va fer a Londres en el moment aquell on les tropes nazis ja han arrasat a Europa, ja han entrat ja s'han plantat a França, ja estan a les portes de les illes, i comença pràcticament durant un any i escaig aguantant en solitari
Churchill i el seu govern d'unitat, que es fa en aquell moment, que és tota una història en si mateixa, però durant un any i mig aguanten sols tots els bombardejos i tot l'atac dels nazis. No? I aquest és un dels cartells que es penja a Londres, en anglès, evidentment, antic, que és Deserve Victory, es penja a Londres amb un concepte que es mereix la victòria. Que mereix la victòria és en si un concepte que va molt més enllà de tenim raó, va molt més enllà de ens mereixem que ens facin cas, sinó que és un, els anglesos en diuen un call to action, és a dir, què has de fer per guanyar. I això em porta a tota una disquisició en el llibre, no hem fet en el llibre de la natura de la nostra cultura política. No? A veure, diu vostè, el 3 d'octubre de 2017 vam estar més a prop que mai en els tres darrers segles, és el 1714, vaja, de deixar de resistir i de guanyar. Aquell dia era el dia que definitivament donava el tomb de la situació, o que podíem haver donat el tomb de la situació. Més endavant, vostè diu, van decidir no guanyar. Sí, el 3 d'octubre, ja, evidentment, ja hem... en els 6 mesos anteriors en el trajecte aquest que van dels preparatius al 27 d'octubre, per entendre'ns, jo crec que hi ha diverses subzones que intento explicar. Intento, sí, podem entrar intento, en alguna després. Intento sí, sí, sí. Explicar. Jo crec que és un llibre que intenta no ser sectari, no ser maniqueïsta, però intenta explicar les causes, les raons, els motius per què es prenen determinades decisions i com van. Que et produiran en algun cas interès, en altre doncs, segurament tristesa, i en altre et faran riure, potser. No? Però intento explicar-ho. És l'exercici honest que crec que en aquests moments toca fer. No? La victòria del títol hauria estat arribar a la independència o costar-nos-hi significativament després d'aquell 1 d'octubre i 3 d'octubre? Evidentment. El 3 d'octubre marca el punt d'ebullició de la societat catalana. Aquells moments en la història on has desbordat les costures i on aquelles coses que semblen impossibles de cop i volta passen. L'acceleració de la història. L'acceleració de la història. És com la caiguda del mur de Berlín i tants altres moments històrics que de cop i volta es desborda la història i el que sembla impossible passa. El 3 d'octubre era aquell dia. I això venia precedit per arribar a aquest punt d'ebullició, que és el que jo intento explicar, d'un viatge generacional de 30 anys, que acaba aquí i que sempre s'ha explicat fraccionadament. Hi ha molta gent que es pensa que el procés neix el 2010, que això, doncs... bueno, en fi, jo intento explicar amb adults, intento, amb una versió per adults, explicar el que és un procés històric, llarg, generacional, que ens porta fins allà. I efectivament, jo crec que el 3 hem arribat el que ens va costar 30 anys arribar, a un punt de desbordament on no hi només hi ha una majoria social sobiranista, que ja hi era, o independentista, sinó que a més se li suma molta altra gent per un concepte purament democràtic. Purament democràtic. I aquell era el moment de la veritat, el 3 d'octubre. I efectivament, explico el que va passar a partir d'aquell moment, que crec que no s'havia explicat mai d'aquesta manera, explico quines són les decisions que es prenen i per què doncs, fracassa. No marxem d'aquest moment, però després tirarem més enrere. En aquell moment, declarar la independència, anar a unes eleccions que es podien convocar encara des d'aquí, amb una certa unitat que preservés d'alguna manera l'esperit del referèndum de l'1 d'octubre, o apostar per una mediació, que va ser allò que va deixar molta gent parada, i esperem la mediació, que finalment no va arribar i que em sembla que vostè insinua que tampoc existia gaire quan es va dir que hi hauria una mediació. Aquest camí potser va ser un dels errors? En el relat del llibre hi ha l'explicació de com es van produir reunions claus efectivament. I també personatges claus amb una tècnica. No? I aquesta diria que és evidentment un dels moments claus, no? Que s'explica per primera vegada com va anar. Perquè en aquest llibre doncs, hi parlo jo hi poso la cara, però també és evident que rebo amb confiança les confidències de gent que creu que ja s'ha d'explicar determinades coses com van anar. No? I efectivament, en aquella reunió hi ha en l'1 d'octubre passa una cosa que era un escenari poc probable,
És a dir, l'escenari que va passar no era el probable, sinó més aviat hi havia altres escenaris construïts, però l'Estat decideix atacar, fruit de la seva incompetència, fruit de la seva sorpresa, fruit de tots uns mecanismes de cobertura dels seus errors, decideix atacar, perd els nervis i decideix, i això és el que dona la victòria, en definitiva, l'1 d'octubre. El 3 d'octubre multiplica, supera les costures, i a partir d'allà es produeix el debat que segurament s'havia d'haver produït abans, però que es produeix allà. I al final jo crec que hi havia dues sortides lògiques, contraposades. En sentit històric, segurament de lògica contraposada, però dues sortides que lliguen amb el que passa en tots aquests processos. O bé, per una banda, declaraves l'independència i es defensava pacíficament i organitzaves el país, i el país estava disposat en aquells moments a fer-ho, no tinc cap mena de dubte, i estava perquè ho havia demostrat el dia 1. El dia 1, el país, quan passa això, passa una cosa sensacional. En aquell moment es perd el control de tot, quan es produeix l'atac, perquè aquell escenari d'atac de les forces d'assalt podien portar bé a un escenari violent, que la gent convertís allò en un escenari terriblement violent. Podia ser que el país es tirés enrere, s'acollonís i se'n anés a casa. I va passar de tots els escenaris possibles el millor de tots, que pacíficament la gent va defensar les escoles, es va posar dempeus, i allà no manava ningú. Es va autoorganitzar. Allà no va manar ningú, allà, diguéssim, ni l'Estat Major, ni el govern, ni ningú sabia què podia passar en aquelles circumstàncies. I va passar, el país va passar el millor que podia passar. Però arribats aquí, o la declaraves i es feia un plantejament de defensa, o bé anaves a una estratègia política i convocaves eleccions amb llista única, que molt probablement haguessin donat lloc a arrasar en les eleccions amb una molt àmplia majoria i que permetés llavors encara una següent fase. Jo crec que aquesta era la lògica de la discussió. Per tot el que s'explica en el llibre, de les complexitats personals, de les complexitats polítiques, de tot això, aquest debat queda en un sentit i en un altre, i s'explica jo crec que d'una manera bastant clara, perquè una cosa i l'altra queden descartades. I finalment, els dos principals líders, a partir d'aquell moment només podia haver-hi la iniciativa del govern en decidir com continuava la història, aquells dos líders que no es posaven d'acord en pràcticament res, doncs es posen d'acord amb una cosa que és una estratègia de mediació que ningú coneixia i que, de fet, tampoc existia. I això ens porta a tots aquests dies que ens porten fins al 27 d'octubre, que és un tros escrit amb dolor en el llibre. Es nota en aquell moment que és escrit amb dolor, perquè ja és el dia en què del desconcert, ja, d'alguna manera. Ara parlat, faig un parèntesi, dels dos líders, o sigui, de fet, de Puigdemont i Junqueras, que són líders en uns moments clau i en un temps, Junqueras més temps, Puigdemont menys, i del que hem percebut sempre, d'aquesta manca d'entesa. Vostè és una persona acostumada a parlar, a negociar amb persones molt diverses, que diu diverses vegades en el llibre que moltes vegades els resultats vindran de negociar amb algú amb qui no estàs d'acord i és quan potser assoliràs els resultats més importants. O sigui, el paper de les persones, de l'entesa personal, de la química, en moments com aquest, acaba sent important? El factor humà sempre és important, és evident, en qualsevol situació, en qualsevol situació de la vida, però en situacions de crisi encara més, no? I aquí és evident que no va funcionar, i no havia funcionat abans, i no va funcionar en aquell moment, no? I és una cosa que recorre tot el llibre, és una història que recorre tot el llibre, on poso de manifest el que per mi és l'essencial. És a dir, els catalans, la història entre Catalunya i Espanya és una història que fluctua a través dels anys, de més de 300 anys d'història, on Catalunya mai és prou forta per independitzar-se i Espanya mai és prou forta per incorporar Catalunya a dins de la unitat d'Espanya.
i entre fases de confrontació les que més i fases de col·laboració les que menys, va passant en la història. Aquesta és una nova fase, aquesta és la més important en 300 anys on s'ha intentat, i aquí xoquen les dues cultures polítiques, la cultura política catalana i la cultura política espanyola. La cultura política espanyola és una cultura del poder, és una cultura de la força, és una cultura d'una nació forjada amb guerres, amb molta violència, que ha estat un imperi, que encara que no el tingui és com aquell que li tallen el braç però el nota. Tota aquesta cultura de Madrid que s'ha de conèixer molt bé, s'ha de conèixer molt bé aquí tens davant, no? I a l'altra banda, la nostra cultura és una cultura d'una gent que ha estat majoritàriament en la història foragitada del poder, de les estructures del poder, val? I que ha desenvolupat una cultura de resistència, val? Ells estan especialitzats en la força i nosaltres estem especialitzats en la resistència. I som ultraresistents, som capaços de resistir. Moltes vegades explico que si tiréssim una bomba atòmica quedaríem els catalans i les escarbats. Val? Som capaços de resistir. Però, i és el que intento explicar en aquest llibre, i el que vol dir mereixer la victòria, resistir és el contrari de guanyar. I guanyar requereix una mentalitat, una actitud, una manera de fer les coses que no són les mateixes que resistir. I que no tenim els catalans, és obvi. Que en aquest episodi està clar que no l'hem tingut. Fins i tot en algun moment que fa alguna pinzellada sobre el País Basc, amb motiu d'algun viatge allà, d'alguns sí. contactes polítics, no hi ha només contraposada a Espanya, sinó fins i tot contraposada a una determinada cultura també que tenen els bascos i que no tenim nosaltres. Bueno, no, tampoc és un exercici de flagel·lació, eh? Al revés, és un exercici d'explicació aquest llibre, no? Però és evident, és una de les coses que jo recorre tot el meu pensament, que és passar a una mentalitat i una arquitectura política per guanyar. Però hi va haver moments que sí que li va donar la sensació de que allò que mirava, de que realment anava bé, fins i tot recordo un moment, podríem dir més d'un, però hi ha un moment, in extremis, una reunió, Setmana Santa de 2017, poc després de Setmana Santa de 2017, referèndum a l'horitzó, per tant, i es veu que les coses no van bé. Hi ha una reunió discreta, amb persones convocants discretes també, però que acaba juntant a tothom en una mateixa taula. I aquell dia, què acaba passant? Aquell dia funciona la cosa, no? Aquesta reunió és molt... Un miracle, és magnífica, eh? Recomano als lectors que no es perdin aquest moment d'aquesta reunió, perquè la descripció de tot és... I una cosa que no s'havia explicat fins ara, una de les moltes que hi ha al llibre que no s'havien explicat. Sí, aquest és un moment important del llibre i un moment important de la història de Catalunya, aquesta reunió, perquè realment és el que permet, un cop de timó que permet que finalment es pugui produir l'1 d'octubre, no? És evident, és a dir, aquí hi ha dos moments, el virus que ens fa dèbils i el virus que ens fa resistents però a vegades incapaços de guanyar és la divisió. La política catalana està impregnada d'una divisió que la pot portar fins a l'infinit, val? I només hi ha hagut dos moments reals d'unitat en tots aquests anys. Un discurs d'Artur Mas 2014. Aquest és el que proposa el Marc, és el discurs aquest de Mas, és el que trenca el marc de la política catalana i em proposa un sobre la taula alternatiu que ve a dir: si ens tenim un objectiu ambiciós, hem d'aparcar les nostres discrepàncies partidistes durant un temps, temporalment, fins a aconseguir això. I hem d'unir forces per aconseguir aquest objectiu. Això és el que dona lloc a aquest marc teòric que trenca una mica la història de la normalitat de la política catalana. Ens porta a Junts pel Sí, que és... he sentit molts judicis de Junts pel Sí, però Junts pel Sí és un moment d'èxit aclaparador. Judicis negatius. El llibre ho explico, dic, jo no sé com... És un artefacte polític que s'haurà de reivindicar en positiu en algun moment? Jo parlo que hi ha dos moments estel·lars en tot això i que produeixen uns efectes
brutals, que és Junts pel Sí, que és el que permet el govern d'unitat i que permet el 9 de novembre i en última instància a l'1 d'octubre, i l'estat major, que és un altre moment que dura uns mesos, simplement uns mesos, i que permet que l'1 d'octubre es faci, contra el que és la línia normal de la política catalana. I Junts pel Sí, en el seu moment, els resultats són extraordinaris, és a dir, es passa, sí, i això per mi no és ben bé així, no? Però quan es diu es passa de la política autonòmica de les eleccions anteriors, els partits catalanistes autonòmics, per entendre'ns, sumen 75 diputats i 1.800.000 vots. Amb unes soles eleccions, d'una sola tacada, es passa a 72 diputats independentistes i 2.300.000 vots, pràcticament. Val? Per tant, amb unes simples eleccions, el que s'ha produït és una mutació, una mutació que és el que obre les portes. Llavors, quan es jutja malament, és veritat que té problemes, això, té problemes de les personalitats, té problemes de qui no s'ho creu, té problemes de la CUP, és evident. I jo intento explicar-ho, intento explicar inclús les causes de cadascuna d'aquestes raons. Però la realitat és molt tossuda. El primer ingredient per guanyar és construir una unitat que tingui un comú denominador i que deixi aparcades les agendes polítiques normals i que deixi aparcades les ambicions d'un període normal. Si aquest país és capaç de fer-ho, hi ha partida. Si no és capaç de fer-ho, no té partida. I en aquesta història s'explica el perquè. I ara, com que ens acostem al final de l'entrevista, i m'ho posa molt bé quan diu això, si aquest país és capaç de fer això que deia, vostè diu, dels últims anys, el millor que es pot fer d'aquest quinquenni, els últims 5 anys, és oblidar-lo. Parla de la fallida multiorgànica del procés. En aquests moments, que a més està pendent l'elecció del president de la Generalitat, o si tornem a votar el mes d'octubre, és capaç, doncs, si no és el sobiranisme, de construir alguna cosa sobre aquestes bases, alguna cosa que s'assembli a aquesta unitat estratègica que en algun moment que reclama, de fet? L'estadística no va a favor. L'estadística no va a favor. Això és evident, no? De fet, deixa'm dir una cosa. Quan jo em decideixo a escriure aquest llibre, aquest és un llibre compromès. Sí. No és un llibre fàcil. I que no tothom se'l deu llegir, deu quedar satisfet, diguem, després de llegir-lo. Però quan decideixo, quan prenc aquesta decisió, és una decisió que la prenc perquè intueixo que anirem a parar un escenari més o menys com el que estem. Anirem a parar en un escenari més o menys com el que hem anat a parar, que és un escenari de fracàs. És a dir, per primera vegada les forces catalanistes, jo utilitzo totes les terminologies, les barrejo bastant perquè ja ens entenem, sí, som la cosa. Sobiranistes, sobiranistes, independentistes. Les forces catalanistes no sumen des del 1980, després de tenir un pic, i no sumen perquè, havent aglutinat la majoria més gran que hi ha hagut en la història del catalanisme, vora 2.300.000 persones a favor del sí i articular-les, en 5 anys ens hem polit 1 milió de suports que s'han anat majoritàriament, per ara, a casa. A una militant, a una abstenció de càstig militant. Perquè durant tot el cicle electoral s'han anat reproduint. Abstenció de càstig militant. I l'abstenció de càstig militant, la causa és el que jo explico del quinquenni caïnita. La decepció no és... No és que no declareu, no veu declarar la independència. No és que això ha de ser per passat demà. Aquest jo no interpreto què és el missatge. El missatge és: no us aguantem més, només feu que barallar-vos, ens veu ensenyar el camí de la victòria i vosaltres mateixos l'heu dinamitat. Val? I aquest és el tema. I anem a un escenari, ara en 2 mesos s'hauran de prendre una sèrie de decisions molt importants i molt transcendents. Molt importants i molt transcendents. I jo penso en termes d'estratègia i tinc les meves idees i tal, però sé que estem en un moment molt transcendent les decisions que es prenguin, i espero que es prenguin millor d'algunes que s'han pres fins ara. David Madí, moltes gràcies per haver-nos situat. Per cert, és un llibre divertit, també. També,
També, també. Té alguns moments divertits, fins i tot. Té alguns moments divertits. No, ara que no sembli aquí, que... una cosa molt transcendent. Que és tot per plorar. Però és un llibre valent. S'expliquen coses que no s'han explicat fins ara. D'algú que hi era dins, però que intuïm que aquí David Medina va, diguem, a justificar cap decisió que hagués pres, que és el que a vegades pot passar amb unes memòries polítiques, a salvar cap carrera, va explicar-se, i per això pot ser agradable o pot ser no satisfactori, diguem, fins i tot per l'independentisme, per un independentista, però realista ho és. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies també als espectadors. I ara tornem amb una altra entrevista. Tot seguit parlarem de temes molt diferents de l'àmbit de l'educació. Ara ens n'anem.